El que parlarem és tant d'eines, jo ja sabeu que realment el tema de les eines, com bé deia el Xavier, per mi és secundari i per mi realment l'important de tot això és, com molt bé deies, és que anem més enllà inclús del concepte TIC a altres coses. Jo quan estava parlant amb el Xavier pensava en aquell concepte que els que m'heu seguit molt suposo que ja coneixeu, que és el del TIC, el TAC i el TEP. Jo no estic aquí per la faceta TIC, no sóc comunicadora, jo no sóc llicenciada en periodisme, no sóc llicenciada en màrqueting, a mi tot el tema d'informació, comunicació, m'interessa, però d'una manera relativa, m'interessa com a necessitat de l'ésser humà o com a característica de la personalitat de l'ésser humà. No sé si heu sentit aquella idea de que l'ésser humà és infornívor, de que som carnívors, no, jo sóc vegetariana, però bueno, ja, som omnívors, d'alguna manera, mengem de tot i a més som infornívors, ens agrada consumir informació de manera constant. De fet, si no estem informats, no anem enlloc, d'alguna manera construïm, simplifiquem la realitat inclús per entendre-la, perquè necessitem estar informats, necessitem entendre les coses. Aquesta és una faceta important i és per la qual van començar totes les TIC, però penso que si m'he quedat jo aquí i si puc donar resposta a aquella pregunta que em fan sovint de què fa una psicòloga dedicant-se a totes aquestes coses, no és per les TIC, sinó més per les TAC, que és aquesta faceta de tecnologies com aprenentatge i coneixement. En veurem algunes eines, en veurem algunes extensions, aquesta vessant de les tecnologies com a eines que ens faran a tots individualment i com a humanitat més llestos, més intel·ligents, més savis, més capaços i sobretot, i aquí és on vaig, és la meva preocupació essencial, és aquest ésser humà i sobretot la felicitat d'aquest ésser humà. Per això les relacions socials són tan importants o per això realment penso que les xarxes socials estan sent tan importants en les nostres vides i estan canviant el món en la mesura en la que ho estan fent, perquè l'ésser humà sabeu que és molt sociable, més del que ens pensàvem, i està explotant, està explosionant aquesta sociabilitat a les xarxes socials. Aquest és el concepte de TEP, tecnologies per l'empoderament i la participació. Jo, quan parlo de TEP, em refereixo precisament a aquesta capacitat de participar en la societat en la que es viu o d'interactuar amb els altres d'una manera més potent, més àmplia, més qualitativament potent també, més rica que mai abans. Bé, dit això, veurem algunes eines d'aquestes tres coses. Segurament de TEP menys o no, sí, també, el tema de xarxes socials, però tot el que us explicaré a partir d'ara es pot encabir o es pot classificar en un d'aquests tres punts, d'acord? Segurament més els de TAC i els de TEP. Però no, també els de TIC en la mesura d'informativa i tal. Veurem aquestes coses que teniu aquí reflexades i que teniu al programa. Una mica col·laboració, eines vinculades a la col·laboració, eines vinculades a la innovació i eines vinculades a l'aprenentatge permanent. Veurem aquests tres tipus d'eines i veurem una cosa més que a mi no se'm podia passar, perquè ja porto molts anys en això i el tema d'eines és important, però torno a repetir, no és el més important, no se'm podia passar a afegir un punt essencial que penso que està vinculat a tot això, que és el punt de la creativitat. Estem en aquest empoderament, en aquesta nova capacitat de l'ésser humà de construir el seu missatge des de la individualitat, sense necessitat de grans mitjans de comunicació, de transmetre el seu missatge, s'està produint una cosa que tots estem vivint a diari i és la que tots produïm missatges, és la sobreabundància, l'abundància excepcional d'informació i d'emissors de missatge. Perquè el vostre missatge arribi a algun lloc, ha de ser creatiu. Veurem una mica tècniques del que jo dic fitness creatiu, orientades una mica a la col·laboració, perquè sé que heu vingut a sentir parlar d'eines de col·laboració, una mica com potenciar aquesta creativitat en els grups, com fer que els grups siguin més creatius i, per tant, que els seus missatges o que el que acabin construint sigui més ric i tingui un abast, tingui possibilitats de ser escoltat, que és una cosa que avui dia és complicada, comença a ser complicada perquè som molts emissors fent comunicació. Eines que veurem, eines de col·laboració, comencem per aquesta. Eines de col·laboració. Aquí el tema, jo penso que és el primer pas quan intentem fer un treball col·laboratiu amb una organització, amb una empresa, etc. Triar una eina de col·laboració. De fet, molts dels que ens dediquem a això fem consultoria o creem xarxes socials corporatives intraempreses perquè la gent col·labori.
Evidentment podeu obrir una pàgina a Facebook, evidentment podeu obrir un grup a Facebook, però corporativament no queda ni bé ni és massa legal en el fons fer-ho d'aquesta manera. Hi ha una sèrie d'eines que el que ens permeten és fer xarxes socials corporatives, internes, organitzacionals. Jo us n'he seleccionat algunes i us en recomanaré unes altres. Ja per començar, de fet, hi ha una cosa, jo quan faig consultoria d'això hi ha una cosa fonamental. Si treballes en Generalitat, si treballes en l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, com és el meu cas, amb temes d'aquests, etc., hi ha una qüestió fonamental que és el català. Si voleu que la xarxa social estigui en català, feu servir NINC. No hi ha més opcions avui dia, o un ELT traduït, o destineu un pressupost a traduir la xarxa. Però si voleu fer una traducció ràpida, diguem, ràpida, fàcil, i la voleu trobar feta d'alguna manera, l'única xarxa social d'aquestes que ha dedicat especial atenció a la peculiaritat catalana, a tenir-la tot, a traduir el català, és el NINC. No sé, suposo que coneixeu el NINC, però us l'ensenyaré perquè veieu de què us parlo. De fet, us ensenyaré l'últim. El NINC ara mateix és una... Parlar del NINC ara mateix és complicat. No sé si algú hi ha treballat, però el NINC d'abans era aquest. Podria estar en català, us poso un exemple en castellà perquè penso que és un exemple bo, etc. Una xarxa social, la meva pàgina, tinc el meu perfil, puc pujar la meva imatge, puc posar-hi, tinc el meu espai on puc tenir les meves coses, puc tenir el meu blog dintre de la xarxa social. Aquesta és una xarxa social real que va sorgir d'un congrés i després del congrés la gent manifestava d'alguna manera un interès de seguir col·laborant i van crear aquesta xarxa que deu tenir ja uns 10 anys i està tremendament viva, cosa que, ja us dic, el tema eines és important, però crear-les no és el complicat és mantenir-les, o sigui que això té el seu mèrit que segueixi viva a dia d'avui. Ja us dic, tens la teva pàgina, tens els teus fòrums, amb totes les que veurem, gairebé amb totes, podem tenir els nostres fòrums, tens els teus grups, subgrups, moltes vegades no és una xarxa, no és només una xarxa social el que necessites, sinó una xarxa amb diferents subgrups, en aquest cas doncs són professors, hi haurà un subgrup de biòlegs, hi haurà un subgrup de professors de secundària, hi haurà un subgrup d'inspectors educatius, hi haurà tota la sèrie de subgrups que necessitis, pots tenir-hi blogs, pots tenir un blog comú, pots tenir-hi vídeos, multimèdia, àudios, de tot tipus d'aquestes coses, pots tenir-hi, tot això són extensions de vídeos, el que són els tallers, els webinars, etc. Pots tenir un xat, que cada cop es fa servir menys, les coses com són, però hi pots integrar un xat, perquè es fa servir menys, però curiosament aquest es fa servir força. Es fa servir menys, depèn de l'edat, Tu muntes una xarxa d'aquestes amb adolescents o amb gent de 20 anys i ràpidament es interactuen per WhatsApp. Això us passarà sovint quan treballeu amb gent jove. Dius, per què, nassos, parlant clar, els he muntat una xarxa corporativa si al final m'acaben al Facebook obrint un subgrup privat on estan fent de tot? A mi em passa això a la UOC, passa a molts llocs on els joves realment estan habituats a un altre ecosistema, un altre medi, i se te'n van sols. O sigui, per molt que tu els treballis i els facis una xarxa molt xula, el Facebook és el Facebook i el WhatsApp és el WhatsApp. També, de fet, jo penso que s'està erigint com a eina també de col·laboració amb moltes xarxes no prevista. No crec que hi hagi cap empresa que munti un grup de WhatsApp allò des de la direcció, però sí que sol passar que els propis treballadors acaben muntant un grup de WhatsApp per complementar aquest tipus de coses, per complementar el treball que estan fent en xarxa. D'acord? Però tot i així, si posem un xat, tenim menys risc de que se'ns en vagin al WhatsApp. Tens un llistat de membres, un directori, etc. Tens repositoris de documents. Penso que és la de les més completes que hi ha a dia d'avui. Problema, es va convertir en de pagament fa qüestió de 3-4 anys, era una xarxa fantàstica perquè tot això a més era gratuït, es va convertir en pagament, amb la qual cosa es paga. Ara mateix està amb uns 30 i pico dòlars, euros ja, 30 i pico dòlars crec al mes, i bé, no és una gran quantitat, però sí que pagues la xarxa. Ja no hi ha versió gratuïta de NINC, això hi ha molta gent que ja ha treballat en versions gratuïtes, ja no existeixen les versions gratuïtes de NINC. Això ja us dic, està molt bé, però no us ho vull ensenyar massa més, perquè fa 4 dies van treure el NINC 2.0 o 3.0 o 4.0, ja no ho sé, la qüestió és que això ja no existeix. Aquest sistema, de fet, tots els que teníeu o teniu, potser us estic donant una mala notícia a dia d'avui, si algú té una xarxa muntadíssima amb el NINC antic, d'aquí 4 dies l'obligaran a passar-se al NINC nou. Hi ha coses que seguiran, però hi ha altres coses molt delicades, com és el català, que es perdran.
Jo ja us avanço que estic fent la traducció fa temps, perquè com que tinc diversos clients que estan amb Link, tinc un problema realment, que d'aquí 4 dies necessitaran el pas a l'altra versió, no han previst el català. De fet, no és que no l'hagin previst, és que són traduccions col·laboratives que van sorgint. No hi ha català, segurament no hi ha euskera i segurament no n'hi ha molts d'altres que la gent els ha anat fent al llarg del temps. No? El 2.0 aquest que us dic, la nova versió del Link, que està, el del català oblideu perquè en 4 dies de fet ja tinc pactat que publicarem, de fet jo i altra gent publicarem la traducció, ja la tenim mig feta, però la 2.0 que us deia, m'agradaria ensenyar-vos-la, és aquesta d'aquí. Aquesta és la que us dic, jo estic treballant ara, aquesta sí que està en una fase de naixement. A veure, al final el que veieu per fora és molt semblant, però l'administració és molt més fàcil. Realment jo em vaig enfadar molt quan em van obligar a fer servir aquesta, més que res perquè estava acostumada a l'altra i ja la tenia per la mà, però tot i així penso que sí que té avantatges importants. Temes de mobilitat, de versió mòbil, totes... Al final, quan treballeu amb una xarxa social gratuïta, tindreu problemes amb totes aquestes coses. Versions mòbils, compatibilitat amb diferents dispositius, iPad, etc. Quan treballeu amb una xarxa de pagament, teniu més possibilitats de que tot això, com a mínim, ho demaneu i es posi al llistat de coses per fer i en algun moment doncs, vinguin els Reis Mags, que dic jo, i t'ho facin. No? Aquesta té, ja la versió 2.0 sí que té versió mòbil i sí que està molt més treballada a nivell d'administració. Jo penso que millora molt la pàgina si algú ha gestionat un link. Era fàcil, però no era massa fàcil. Aquesta versió és molt més fàcil. Ja us dic, no hi ha alternativa, en 4 dies només podrem fer servir aquesta versió del link. D'acord? A més, puja el preu, també us aviso, els que feu servir link. Bé, altres alternatives. A veure... Altres alternatives. Spruf. Jo us n'he posat un llistat, no les podem veure totes perquè em passaria 2 dies parlant, però us dic les que penso que són més recomanables. Aquesta de l'Spruf, proveu-la, és bastant més simple que el Link, no té tantes funcionalitats, no té versió mòbil, etc. Proveu-la, però no és de les que més us recomanaria. Sí us recomanaria especialment el Yammer, tot i que també és de pagament, però diguem que és això, té versió mòbil, pots fer enquestes, esdeveniments, pots fer fòrums, tens wikis, realment dona bastant joc per fer moltes coses. Jo he treballat també amb Yammer i funciona força bé, tot i que potser el problema per mi és que és una mica massa model Twitter i com bé sabeu, jo no sé si Twitter acaba de ser una xarxa social, acaba de ser més una xarxa d'interessos, que va molt bé per informar, per aprendre, ara la veurem a continuació, però no sé si com a xarxa social és massa bona. Tot i així, està força bé el Yammer, no us dic. De fet, si teniu públic habituat al Twitter, si teniu públic habituat al Facebook, Link molt millor que Yammer. Si teniu públic habituat al Twitter, potser seria millor el Yammer que el Twitter. Ai, que el, perdó, que el Link. Thinkro, un altre, també és model Facebook, és semblant al Link i realment és molt semblant al Link, tot i que, tornem a lo de sempre, què em compro? Un cotxe polac d'aquests més econòmic, que segur que és bo, però que fa 4 dies que és al mercat i no sé què m'hi puc trobar, o em compro un Link que fa com ja 20 anys, no sé si m'he passat, jo amb això de la web, com que jo ja porto molt temps, em penso que porta molt temps, no, 20 segur que no, però que els de Link fa moltíssims anys que estan treballant amb els temes de xarxes socials. Evidentment, si em deixeu seguir amb la comparativa dels cotxes, Link és Volkswagen i l'altra seria doncs, aquesta marca polaca, que pot ser molt bona, però que no tenim l'experiència de com funciona al llarg del temps. Jo, realment, preu per preu, aniria aquesta, més a Link o a Yammer. El Social Engine, penso que és semblant al Link, enquestes, esdeveniments, tot i que no és tan complet com el Link, i el tema de compatibilitat mòbil tampoc està tan treballat com en el del Link. Elk. Aquí, fins ara, us he parlat de xarxes socials amb servidor centralitzat, que es diu. Sí? El Núvol. Perquè enteneu la diferència, a mi em fa molta gràcia quan es diu s'ha posat de moda el Núvol, el Núvol està de moda des que existeixen les xarxes socials, no? Cap de vosaltres té la xarxa social fora del Núvol, sempre han estat al Núvol les xarxes socials, tot i que a nivell corporatiu, la Catalunya i moltes altres xarxes socials s'instal·len o d'alguna manera s'instal·len amb servidors centralitzats. O sigui, l'alternativa a tenir les coses al Núvol, que és el cas del Facebook, és el cas del Link, és el cas del Yammer, de totes aquestes, és instal·lar-te la xarxa social com un programa de software al propi ordinador. Això, si teniu el Dropbox, tots feu servir el Dropbox, hi ha una versió al Núvol, pots posar dropbox.com, no sé què.
que realment tu estàs, si no tens connexió a internet no hi pots fer res, o pots tenir-la a l'ordinador, pots descarregar-te una aplicació que el que fa és interactuar amb el núvol, però tu interactues amb l'escriptori del teu ordinador. Això és una mica el mateix. Si tens la xarxa social autoinstal·lada, tot i que és un software que s'autoinstal·la en els servidors propis i que funciona com una xarxa social. Si feu servir ELK, o sigui, jo us explico al final com van les coses en el món real. És que a nivell corporatiu ens costa molt aconseguir que els informàtics ens instal·lin una xarxa social perquè hi ha molts problemes i perquè no tenim cap, i perquè no tenen temps i perquè és molt car i perquè no sé què. Opció centralitzada. És molt més fàcil, molt més pràctic, molt més còmode, poden ser privades, evidentment. Opció centralitzada. Yammer, Ning, etc. Tinc uns informàtics que tenen temps per desenvolupar una xarxa social pròpia, personalitzar-la, a polir-la amb temes de seguretat, etc. El, que és una xarxa tremendament personalitzable, per mi és de les millors opcions en temes de xarxes socials internes, diguem, autoinstal·lades, diguem, instal·lades amb servidor propi, que pugueu tenir a dia d'avui. O això, o no l'he volgut posar perquè ja és, ja són paraules majors, o això o Drupal. El Drupal, com sap tot informàtic, és com una mica el sistema que més joc, que més coses es poden fer amb ell. Es poden fer xarxes socials, es poden fer blogs, wikis, es poden fer absolutament de tot amb el Drupal i també una bona xarxa social. Creat només per fer xarxes socials amb software lliure, amb un pilot de plugins, i de plugins són extensions, són característiques addicionals, etc., que hi pots instal·lar, ELK. A més, si esteu relacionats amb el món educatiu, hi ha una característica d'ELK molt interessant, és aquesta d'aquí, ELGG. Hi ha una característica molt interessant que és la d'interacció amb el Moodle. Moltes vegades al Moodle sempre li tirem amb cara això, al Moodle. Diem, sí, està molt bé, té fòrums, és 2.0, no sé què, però hi ha coses de xarxa social que no ens arriba, que no ens dona tant joc a això de que la gent pugui penjar vídeos. Tota la part més lúdica de la xarxa social, el Moodle es queda una mica curt perquè està pensat com a plataforma educativa. Moltes vegades es complementa amb l'ELK. De fet, se sol complementar amb l'ELK. L'ELK, de fet, i passarem al següent punt des d'aquest tema, sol ser l'eina per construir entorns personals d'aprenentatge dintre del Moodle. Moltes vegades és interessant, l'alumne està fent les coses al Moodle, és interessant que pugui tenir el seu propi entorn personal d'aprenentatge dintre de la pròpia plataforma. Amb un complement d'ELK pots fer que la gent pugui accedir al seu entorn personal d'aprenentatge dintre del Moodle. Ara us explicaré què és això de l'entorn personal d'aprenentatge, que potser he fet un salt qualitatiu sense avisar-vos. Entorn personal d'aprenentatge. A veure, això de l'entorn personal d'aprenentatge també em fa molta gràcia perquè també això és com això del núvol, està una mica mitificat. Quants de vosaltres sabeu el que vol dir això de l'entorn personal d'aprenentatge? Jo estic convençuda que tots teniu entorn personal d'aprenentatge, ja fa temps a més. El que passa és que no sabeu que el teniu, això és el de sempre. És com el Google Plus, quan em diu la gent, i el Google Plus serveix o no, me l'obro o no? Si tens Gmail tens Google Plus, guapo, o sigui, no es tracta de que l'obris o no. Realment, tots, quan tens compte de Google ja tens Google Plus per defecte, o sigui, amb això passa una mica el mateix. Entorn personal d'aprenentatge és la combinació d'aquelles eines que fan que tu puguis filtrar i seleccionar informació a internet, organitzar, de manera eficient per tal d'aprendre. No és res més que això. Teniu un compte de Twitter especialment cuidat on seguiu només a fonts que us interessen i que sabeu que us aporten contingut de valor? Teniu un compte de Twitter per parlar amb la família? No és un entorn personal d'aprenentatge, és una altra cosa. Però si teniu un bon Twitter, diguem, curat, treballat, on seguiu els professors adequats, seguiu els contactes experts adequats, seguiu a les fonts adequades, ja teniu un entorn personal d'aprenentatge i no hi doneu masses voltes més. De fet, és una de les coses que jo sempre comento, el Twitter una mica trencat amb algunes de les eines que us he posat aquí dalt. Per això la incloc entre les eines d'entorn personal d'aprenentatge. La distinció conceptual, no sé si us interessa massa, però és entorn personal d'aprenentatge sol ser un entorn que llegeix RSS, que llegeix fonts RSS, fonts de sindicació, d'alguna manera RSS i altres formats, no només RSS, sinó fonts sindicades, és un entorn que treballa amb aquella icona taronja que veieu moltes vegades i que afegiu al Google Reader que ja no existeix, que fèieu amb el Google Reader, doncs seria això. Aquestes serien més eines d'entorn personal d'aprenentatge i quan parlem de Twitter parlem més de xarxa personal d'aprenentatge. Al final és una distinció bastant fictícia també.
perquè moltes vegades segueixes la Vanguardia pel Twitter de la Vanguardia, o segueixes el blog en qüestió a través del Twitter del Blocaire, on el Blocaire hi penja aquelles coses que publica el blog, però a més hi penja més coses. O sigui, realment el concepte de xarxa personal d'aprenentatge és més ampli que el d'entorn personal d'aprenentatge. Però són distincions conceptuals, anem a lo pràctic. Si voleu tenir unes eines per organitzar la informació per tal de filtrar i al final aprendre, podeu fer servir o bé el Feedly, que s'ha convertit en l'alternativa al Google Reader màxima, està molt bé el Feedly, us l'he preparat també per ensenyar-vos-el una mica, així força per sobre també, però està força bé, és aquest d'aquí. Ja ho veieu, per mi és molt més maco que el Google Reader. De fet, jo el faig servir des de bastant abans que tanqués el Google Reader. Però ja veieu, organitzes les fonts amb carpetes, això és el de sempre. Teniu aquí les diferents fonts. Obres la font amb... Ho pots organitzar per novetat, ho pots organitzar per... Hi ha una cosa que és molt interessant, ho pots organitzar per... És un lector d'RSS intel·ligent, això no ho tenia el Google Reader d'aquesta manera. El que fa és analitzar el que tu has anat llegint per recomanar-te el que et tocarà llegir després. O sigui, diu, tu que sempre quan obres això acabes llegint aquestes 10 o 12 fonts, a partir d'ara cada cop que obris et posarem aquestes 10 o 12 fonts a dalt, perquè ja no cal que vagis més enllà. Aneu en compte amb això, per això a mi això em sembla bé, però em sembla també una mica perillós, perquè potser hi ha coses que no llegeixes massa, però que de tant en tant publiques coses interessants i no te n'assabentes. Podeu ordenar-ho per novetat, podeu ordenar-ho això per preferències, per comportamental, que es diu, una mica el behavioral aquest, podeu ordenar-ho per aquí, o podeu ordenar-ho en forma de revista, maco, maquetat, o sigui, realment té moltíssimes opcions. I per mi, de les opcions més interessants que té, és aquesta que veieu aquí. A veure si trobo una font que se m'obri. Tenim una connexió a internet? Bé? Igual se'ns ha desconnectat. Sí, de fet no sé. No està connectat. No sé què ha passat ara, s'ha connectat sol, no? Jo també. Sóc jo, de veritat us ho dic. És una cosa que jo no sé què passa. Ai, a veure. On teniu aquí el wifi? Que ara no el veig jo. Ara. No, no en troba cap. Està operatiu el wifi, per això? Bé, és igual. Ah, via cable. Això ja és més greu. Ja em preocuparé si és via cable i no funciona. El meu problema és més greu. En fi, és igual. L'interessant, una de les coses interessants d'aquest Feedly per mi és que permet molt fàcilment compartir. Ara no se'ns obre, però té la tira. Jo penso que és de les eines més completes. Això està passant amb el Feedly i està passant amb totes les aplicacions dels iPads i dels smartphones. Gairebé totes, si feu servir iPad o smartphone, el Flipboard, per exemple, us serà familiar, és una eina molt semblant però per a smartphone, gairebé totes et donen moltes opcions de compartir altres xarxes socials. Et surt el Twitter, et surt el Facebook. Això és interessant. Al final, de fet, jo penso que l'elecció d'eines que heu de fer depèn bàsicament de la compatibilitat amb els vostres dispositius. Jo, el Flipboard aquest us el dic, però per mi la versió per iPad és molt millor, o la versió per Apple és molt millor que la versió per Android. Si feu servir Android, per mi hi ha altres eines, el Zite, Z-I-T-E, per exemple, hi ha altres eines que fan el mateix i que són més potents per Android. O sigui, això dependrà de cada dispositiu, però al final busqueu una eina que us permeti compartir amb els serveis que feu servir vosaltres. Ara veurem diferents serveis, de l'elecció que feu de serveis dependrà l'elecció posterior o les successives seleccions d'eines. Jo us explico un exemple real. Jo em llevo o faig el que sigui, obro el meu lector de notícies, obres l'RSS, sigui el Feedly, sigui el NetVibes. NetVibes és l'altra alternativa que no us he explicat, però seria el mateix. Feedly, NetVibes, obro el meu lector de notícies, veig les notícies, les llegeixo, selecciono, les llegeixo si tinc temps, si no tinc temps només les voldré seleccionar, les voldré guardar per després, que després us explicaré també eines, però d'entrada les llegeixo i si m'interessa alguna cosa o penso que cal compartir alguna cosa, toco un botó i allò va a Twitter, a Facebook, al Pinterest, a la xarxa social de l'acció o a la qual vulgueu compartir aquesta informació. Que no us interessa en aquell, o que no us interessa, o no teniu temps de llegir-la en aquest moment, llavors tenim aquestes eines que són, a veure, aquesta ja és igual aquí, teniu aquestes eines que són de selecció, una mica
No, ara no tinc temps, em sembla molt interessant aquest article, però ja el llegiré a l'autobús o ja el llegiré al tren, el que sigui. Pots fer servir eines com el Pocket, l'Evernote i per mi, és de les menys conegudes, però per mi, jo és la que faig servir, m'agrada força, l'Instapaper. La meva elecció de lector de RSS depèn sempre de si té compatibilitat amb l'Instapaper. Aquí és on vaig. O sigui, si ja esteu fent servir l'Evernote, busqueu un lector de feeds. En el cas del Feedly té compatibilitat absolutament amb tot, però en el cas del Flipboard, per exemple, no. En el cas del Flipboard no és compatible amb l'Instapaper, per exemple. Jo no el faig servir per això. En canvi, altres eines sí. Cadascú s'ha de fer una mica, quan es diu entorn personalitat d'aprenentatge, el del personalitzat va per aquí, va perquè cadascú es fa una mica l'entorn a la seva manera. D'acord? Aquestes eines, sabeu, manteneu quan us dic que són de llegir després, són eines on tu vas guardant marcadors, que es diu, tu vas guardant enllaços i quan vols els llegeixes. Els pots llegir online i offline. L'Instapaper, per exemple, té una opció que quan tens connexió li dius, ei, baixa-m'ho tot. Dius, ostres, tinc un vol aquesta tarda i tinc 58 articles per llegir, doncs me'ls descarrego quan tinc connexió i quan arribo a l'avió els puc llegir tots offline, els puc llegir tots des de descarregats a la màquina. Això, la majoria d'aquestes eines ho tenen, el Pocket també, però l'Instapaper també. Vale? Proveu-les, jo aquestes coses no m'atreviria, jo us recomanaria el Feedly, l'Instapaper, el Ning, del que hem parlat fins ara, i endavant, però proveu-les, perquè jo sóc jo, tinc un Android, no treballo amb Mac, etc. Segurament, si vosaltres teniu altres màquines, de fet, si treballeu amb Mac, proveu el Flipboard. El tema Flipboard, Mac, iPad, smartphone, etc. és molt interessant, és molt xulo. Sí. A més, és molt atractiu, visualment és molt maco. Però ja depèn del que feu servir cadascú. En fi, anem a l'últim apartat així més d'eines, que és el d'eines de presentació. Treballem col·laborativament, a més ho fem bé perquè tenim unes fonts d'aprenentatge determinades molt interessants. M'he deixat una eina d'aprenentatge que és molt útil per col·laboració i que a més aquí a la biblioteca d'aquí en tenen un de molt xulo. El NetVibes, això del Feedly, això que us deia del Feedly, del lector, de l'entorn personal d'aprenentatge, de l'organitzador de la informació, ho podem fer també amb el NetVibes. És una altra eina, proveu-la. Per mi, el NetVibes és una eina, a veure, com us ho... Quan un comença a buscar informació i a navegar, va posant els marcadors a la barra de dalt. Jo no sé si us passava, fa anys, quan començava amb tot això d'internet, deies, això que xulo, i ho posaves a la barra del navegador. Anaves del Firefox, del Chrome, del que féssiu servir, ho anaves posant a dalt. Després evolucionaves i deies, ostres, descobries, o algú et deia que hi havia el NetVibes, i deies, ostres, això de les finestretes, cada finestreta, una font, o sigui, aquí, per exemple, en aquest cas no es veu bé, però aquí tenim no sé quants blocs sindicats, no sé quants blocs que ens interessen, aquí tampoc. És que els blocs, és que les fonts vostres dels temes jurídics no tenen massa res, no estan massa al dia amb tecnologia, llavors no es poden incorporar, però en aquest cas sí, això són, si se'ns obrissin, és igual, imagineu-vos que s'obren i que teniu aquí tots els articles de cada bloc. Això serien els blocs que he anat seleccionant, els introduiria dintre de l'eina. Això funciona igual amb el Google Reader, amb el Feedly, amb el NetVibes. Google Reader no existeix, però això. Els aniríem posant dintre de l'eina i quan obres la pàgina se t'obren per finestretes. Per mi és el segon pas. Després del navegador te'n vas al NetVibes i no ho sé, visualment això de les finestretes és una metàfora que ens serveix i que penso que, de fet, jo el recomano, el NetVibes, a la gent no massa tecnòloga. No recomano el NetVibes a gent molt tecnòloga ni a gent que no en tingui ni idea. A gent... Aquesta gent dels anys 80, jo sempre, ara els dels anys 80 em voldran matar, però ho sento, ho he de dir. Aquesta gent dels anys 80, que sí que estan en tecnologia, però encara que tenen certes reticències al Facebook, encara no ho veuen molt clar, els funciona molt. Jo, psicòlegs, amics, gent que no és especialment TIC, però que sí que fa servir les TICs d'una manera instrumental, al NetVibes li sol agradar molt. Penso perquè fa aquesta metàfora amb la realitat, les finestres, bàsicament per les finestres, tot i que pots llegir també de manera seqüencial, sense finestres, però queda organitzat, queda ordenat, dona una sensació d'ordre, d'acord? Pestanyes temàtiques, o les que serien les carpetes del Feedly, i les finestres que serien l'organització de les fonts. El pas següent, quan ja en saben molt, quan ja llegeixes no 20 fonts, sinó, perquè això va així, sinó 450, ja necessites un lector intel·ligent com el Feedly que et prioritzi les que més llegeixes, que et permeti organitzar-ho més fàcilment, etc. O sigui, si esteu començant, NetVibes. Si esteu ja, porteu temps, si porteu temps ja esteu fent servir Feedly, n'estic convençuda. I si no, penso que és una eina molt interessant i que heu de fer servir. Tot i així,
Ara diu, per què ens ha explicat tot aquest rotllo si ens diu això ara? Hi ha qui diu que l'RSS està muerto. Hi ha qui diu que l'RSS està muerto per una cosa que us ensenyaré ara, no, no tenim connexió, no us l'ensenyo, però és igual. No, no us l'ensenyo. Us la puc ensenyar amb el YouTube? Sí. No, tampoc puc passar, és igual. Hi ha una cosa que està passant, que és el que us deia del Twitter. Jo com a blocaire, tu et pots subscriure al meu blog per RSS, pots posar el teu mail inclús, inclús hi ha maneres més antigues, eh? Ara no, se m'ha oblidat el mail, eh? Pots subscriure't a les fonts via mail i rebre cada dia no sé quants correus de les fonts a les que t'has subscrit, pots subscriure't per RSS i sindicar, enteneu el concepte de sindicar, incloure la font dintre del Feedly o dintre del NetVibes, o pots, en tercer lloc, apuntar-te al meu Twitter, on evidentment tot el que escric al blog ho volco al Twitter. A més, hi volco més coses. Com a eina d'aprenentatge, el Twitter per mi no té preu, per mi és la més interessant de totes aquestes. Te'l pots organitzar també amb llistes, realment et dona moltíssim joc per fer el mateix que fas amb aquestes eines. És diferent, també és diferent. És compatible amb tots els dispositius, etc. Aquest concepte de xarxa personal d'aprenentatge. D'acord? Si treballeu, si difoneu molta informació a Twitter és molt més directe, fas el retweet des d'allà mateix i ja està. La gent marca com a favoritos. Fixeu-vos que la gent fa servir, al final l'apropiació de les tecnologies és apassionant. La gent ja no fa servir Instapapers i Evernotes i això. Hi ha gent que ja no les fa servir. Cada cop que favoriten un tuit no és que els agradi molt, és que el volen llegir després. O sigui, tu, moltes vegades, jo a vegades, al principi m'ho creia, eh? Deia, ostres, com ha agradat aquest, no. Es posen, tinc més estrelles als més llargs, no falla. I és perquè la gent és una manera d'organitzar-se. Fas favorits i ja vas a la pestanya de favorits i els tens tots allà. O sigui, realment al final estem fent servir les eines amb funcionalitats d'entorn personal d'aprenentatge, del que vulgueu, reinventant-les. No, no estava pensat per això el favorit, però sí que ho fem així. D'acord? En fi. Sí? Ja tenim connexió? Digue't. Bueno, alguna pregunta fins ara? Moltes, segur. Que això dels catàlegs d'eines a mi em feia por per això, perquè realment n'hi ha moltes d'eines. Ah, això que veieu, veieu? De fet, teniu aquí el blog de Gencat, l'hem sindicat al NetVibes, amb la qual cosa ja no cal que anem a la pàgina, sinó que ja això veu, veu en el sentit de, en ve alta, de tot el que es va publicant en aquest blog. D'acord? En fi, deixem ja el tema de sindicació i d'entorn personal d'aprenentatge, d'alguna manera, i anem al tema de presentació, que us deia que també és interessant. Eines de presentació. A veure, eines de presentació. Us n'he seleccionat algunes també, n'hi ha 50.000. Tornem a allò d'abans. Una precaució. Feu servir eines de presentació? Sí. O jo us explico el meu cas i ho entendreu ràpid. Jo feia servir molt el Prezi. I penso que li dec coses al Prezi. De fet, el primer singular, sabeu el programa del Barberà, els singulars, el primer singular on es va fer servir un Prezi va ser el meu. Vaig patir el meu, per cert, però va ser el meu. O sigui, pagava la novetat, moltes vegades, vaig patir allà i he patit a molts llocs per culpa del Prezi. Però jo em trobava amb una cosa que ja em va començar a mosquejar de tal manera que ja no faig servir mai més Prezi i de fet intento evitar qualsevol eina de presentació molt cridanera. Sí, les faré servir per incrustar una presentació al blog, però per donar una xerrada no les faré servir mai més. Per què? Perquè acabava les presentacions i estava fins al gorro, si m'ho deixeu dir d'aquesta manera, de que vingués la gent i em digués que xula l'eina, quina eina era? Doncs, ostres, no s'han enterat de res, o sigui, han estat al·lucinant amb l'eina, que s'ha ido la volta per aquí, per allà, i res. O sigui, no. Del que es tracta, i al final de veritat, penso que això cada cop és més important, del que es tracta és de fer una bona història, de ser creatius en el sentit d'explicar una bona història, l'storytelling típic de sempre, i saber-la transmetre, i saber-la comunicar. L'eina en qüestió és important, però relativament. Si voleu impactar, sense que us importi, que captin molt el missatge o no, i voleu impactar. Si voleu impactar, si teniu públic molt jove, si teniu públic molt tecnòleg, etc., potser sí que val la pena aprofundir i buscar una eina això cridanera, nova, innovadora, que us pugui donar rellevància. Jo sé que he fet conferències pel Prezi, o sigui, jo sé que m'han trucat en plan tu que fas servir aquella eina tan maca? Però ja va arribar un moment que em mosquejava això, que deia jo, és que jo no vull que em valorin per l'eina no és meva, és l'obaca l'eina. O sigui, si voleu que us valorin a vosaltres i tal, això, PowerPoint, Keynote i no us compliqueu més la vida. Això sí, sense masses animacions, com més tens
De fet, com més simple, millor, sabeu, sempre. El PowerPoint no ha de servir perquè tu recordis el que has d'explicar, sinó que ha de servir. Aquest és a mitges, però clar, un catàleg és que si no, no sabia com posar-lo. Això, a mitges, no ha de servir perquè recordis tu, sinó per traslladar, o sigui, el més simple possible, etc. Que voleu impactar i que voleu fer alguna cosa més xulo o insertar-ho en una web, etc. Teniu aquí algunes alternatives. El búnquer aquest és xulo, vas pujant, és xulo per una cosa. A vegades el procés creatiu no, i de fet una de les claus per ser creatiu és intentar no ser creatiu. Això és una cosa molt curiosa. Jo us explico ara, perquè sé que no tindré temps després d'arribar al tema de creativitat, però penso que és molt interessant, us explico ara una qüestió que penso que és bàsica quan us enfronteu a la tasca d'haver de fer una presentació. Tenim dos hemisferis, sabeu, això si hi ha algun neuròleg a la sala que no m'escolti, de veritat, no perquè això és com la Lucy, això són una mica, és una mica un mite tot això, però sí que serveix com a metàfora i sí que hi ha una part de veritat. Deixeu-me fer servir la metàfora dels hemisferis, però realment des d'un punt de vista científic, neurobiològic, seriós, seria una mica una barbaritat perquè el cervell funciona en global, no funciona un hemisferi sol i l'altre sol. Però és igual, deixeu-me fer servir perquè a més penso que és una metàfora ja absolutament integral en la cultura popular i que fa molt fàcil entendre aquestes coses. Tenim dos hemisferis. L'esquerra és el que raona, és el que et centra, jo ho explico sempre amb un exemple molt clar. Tu vas pensant en els ocellets pel carrer, no estàs pendent de res, estàs pensant en els ocellets, mirant els edificis, pensant, ostres, mira aquella gavina on deu anar, no sé què, aquestes coses que a vegades ens donen, i vas a travessar un carrer. En aquell moment s'activa l'esquerra perquè miris a banda i banda a veure si t'han d'atropellar o no. Més a Londres, que encara allà és més complicat encara. Però si no s'activa aquest, us atropellen, segur. O sigui, realment és el del control, és el que ens fa estar, la supervivència, el que ens fa estar aquí d'alguna manera. És el del llenguatge, és el del càlcul, és el de la raó d'alguna manera. L'altre, el dret, és el pensament lateral, és el de volar, és el de fer volar la imaginació, el de projectar, el d'associar idees, el de crear, el de la música, el de les emocions, el de les relacions. És tot aquest, al final es fa servir molt la metàfora masculina-femenina, que jo penso que cada cop menys, cada cop es dilueix menys, més aquesta frontera. De fet, hi ha homes molt creatius i dones molt racionals, penso que cada cop és menys clar això, però es fa servir força aquesta metàfora. Doncs bé, el que us deia abans, què passa? Que quan jo he de fer una presentació per demà, per demà, per demà, tinc l'esquerra a tope. Perquè és supervivència, perquè em guanyo la vida amb això, perquè em va la supervivència, perquè he de pensar racionalment sobre aquell tema. He de fer una presentació per demà, per demà, per demà. A més, prenc 12 cafès que activen l'esquerra i adormen el dret. A més, m'atiborro a cafè perquè he d'estar centrada i preparant la presentació. Us sortiré un xurro de presentació. En aquest cas, esteu matant, o sigui, les dues coses maten la creativitat. Tant el fet de programar, planificar una presentació, com el fet d'inflar-vos a cafè, que ho fem molt també, el tabac passa el mateix, la nicotina també estimula l'esquerra. Totes aquestes coses maten la creativitat. Com s'estimula la creativitat? Com es deixa lliure el dret per ser creatiu? Quan descansem, no, això és el típic, estàs obsessionada amb que has de fer la presentació, te'n vas a donar una volta, i dius, ostres, m'acaba d'ocórrer la idea quan estava pensant en no sé quins ocellets. Quan tens la idea en mente, que es diu, quan la tens present, però no estàs capficat, capficada en fer-la, quan estem relaxats, quan donem una volta, quan ens donem una dutxa, els estudis creatius, sabeu que al Google això, hi ha la imatge aquella de les sales de descans i de les sales de joc, el sentit és aquest. Els estudis creatius posen o proporcionen espais de KitKat, de desconnexió, per tot arreu, sempre sales de joc, sales de relax, etc., perquè saben que els insights creatius, que es diu, que les inspiracions creatives ens venen en els moments en què l'esquerra està dormint. Com que no m'atropellarà cap cotxe, mentre vaig passejant per no sé quin bosc fantàstic, tinc el dret lliure com per volar i com per imaginar i com per fer altres coses. Això és la metàfora de consultar-ho em surt en anglès, la píl·lula, això, és que estic amb angines, això ja deu ser això, el coixí, bé, això és la metàfora de consultar-ho amb el coixí, de vés a dormir, no se t'acudeix, no se t'acudeix, vés a dormir i ja veuràs com demà, quan no hi pensis, et vindrà al cap. Això, saber compensar aquests dos hemisferis és clau per la creativitat. Si us hi fixeu els dos, perquè també hi ha el mite del creatiu toxicòman,
que es pren no sé què i sí que vola, clar, vola molt, vola molt, però si no troba la manera o el moment d'aterrar i de dibuixar, d'alguna manera escriure, racionalitzar, codificar aquelles idees tan genials, no anem bé. I normalment acaben tots així, que normalment els creatius que fan servir drogues acaben tots això, volant massa i no sent capaços ja d'aterrar per codificar ni per fer res allò quadriculadament. Una mica això, la compensació entre els dos hemisferis és important. Esports, córrer, tots els que correm sabem que és un moment en el qual això, com que jo penso que aquí ja l'esquerra dimiteix, diu, escolta, estàs absolutament boja, fes el que vulguis, jo no vull controlar ja res més, perquè és una mica de bojos tot això d'esgotar-se fins a l'extenuació. En aquell moment et sorgeixen unes idees creatives que no sabeu, és fantàstic. També pot atropellar un cotxe, cuidado, però això. En fi, el búnquer aquest, tot aquest rotllo venia perquè el búnquer aquest és una eina molt interessant per fer això. És una eina que parteix d'un marcador, parteix d'una tecleta que tens al navegador i que tu tens en ment que has de fer una presentació, jo l'he fet servir per això, tens en ment que has de fer una presentació i vas afegint enllaços, vas afegint imatges, allò de tant en tant, sense pensar-hi massa, dius, ostres, mira, això em podria venir bé, clac, clac, clac. Al moment de fer la presentació, les tens totes les coses, els vídeos, les imatges, els textos, el que vulguis, allà posades, i allà ho organitzes i allà muntes la presentació. O sigui, pot ser una eina interessant. A nivell de creativitat, penso que està ben pensada tenint en compte la psicologia del procés creatiu en si. El preci. Quants no coneixeu el preci? No m'hi vull extendre massa, però m'hi hauré d'extendre. Quants coneixeu el preci? Ah, vale, no m'hi extendré massa llavors, la meitat aproximadament. Us explico només per sobre. El preci per mi va ser un canvi excepcionant en el procés habitual de fer presentacions i molt d'acord amb l'esperit dels temps. Hi ha una xerrada del Ken Robinson, que és un ponent, un comunicador molt bo, educador, que sempre diu que un dels signes del canvi d'època és que ja no portem rellotges. El temps ha deixat de ser lineal. Ja no, això és mentida, segueix sent lineal, però no el percebem d'una manera tan lineal. No és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ja no portem rellotges, sinó que ho mirem al mòbil mentre fem 50.000 altres coses, amb la qual cosa és molt més paral·lel. No sé si m'explico bé, però aquí està la metàfora del preci. El preci no segueix, o un bon preci, hi ha mals precis que sí segueixen, però un bon preci no només segueix l'1, 2, 3, 4 típic del PowerPoint, la diapositiva 1 la faig primer, la 2 la faig segona, i la veieu primer, la veieu segona, sinó que el concepte és el de sàbana blanca, el d'un llençol en blanc on vas disposant els objectes i després acabes muntant la història. Quan us dic que el facis bé, que no el feu malament, un mal preci també puc posar tots els objectes, així 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, i fer la seqüència 1, 2, 3, al final de muntar la història, quan tens tots els objectes la muntes, és una mica com l'altra. També ho puc fer malament, puc fer un de la 1 a la 2, a la 3, a la 4, no té sentit fer un preci així, té sentit fer un preci quan apliques la tercera dimensió, o sigui, d'aquest concepte global, imagineu-vos, doncs, esteu, això, eines de col·laboració, eines d'innovació, eines de presentació. Tenim els tres blocs. Un bon preci partiria de tres cercles o tres imatges o tres tu, el primer que veuries seria tres coses i aniries aprofundint, quan entressis en col·laboració aniries cap allà, aniries aprofundint i entrant i sortint del cercle de la col·laboració, després aniries entrant i sortint del cercle de la innovació, manteneu, o sigui, aquesta tercera dimensió de profunditat que el PowerPoint no té. No sé si ensenyar-vos un preci perquè marxaré d'horari totalment, no cal, no? Aneu a preci.com, hi ha 50.000 exemples molt bons, hi ha versió gratuïta i de pagament i és una eina força aconsellable, penso, a dia d'avui. Tots aquests problemes que jo vaig tenir ja no existeixen. També, de fet, inclús és molt més fàcil fer precis ara que fa dos anys. Al principi els que vam començar ens tornaven bojos, era una mica... Ara és inclús més fàcil elaborar-los. Inserta treballa molt bé en vídeos, a mi m'agrada molt com integra els vídeos, queden com molt integrats, a més li poses l'enllaç de YouTube i ja te l'embebeix, ja te l'integra dins la presentació, és interessant. I una cosa molt important, és col·laboratiu. Una de les característiques que té és que si voleu fer una presentació en equip et permet compartir la presentació, és com el Google Docs, o sigui, et permet d'alguna manera convidar varia gent a elaborar la mateixa presentació, que és una característica important en àmbits organitzacionals.
El Powtoon aquest és molt xulo. Això és una eina com per fer vídeos semiprofessionals sense ser un editor de vídeo professional. És l'Instagram del vídeo, d'alguna manera. Sabeu que els fotògrafs estan molt enfadats amb això de l'Instagram. Ja estaven enfadats amb els filtres del Photoshop, però ara amb l'Instagram ja no volen saber res d'aquestes coses perquè realment és molt fàcil o qualsevol pot semblar, pot fer coses que abans només podien fer fotògrafs professionals, segurament molt pitjor les coses com siguin, però nosaltres ens pensem que ho fem molt bé, pujant la foto a Instagram, posant-li un filtre i adiós. Photoshop això ja ho feia. Un dels criteris dels dissenyadors gràfics que a mi em fa molta gràcia és quan algú, ostres, això ho han fet amb un filtre del Photoshop, tu dius, és xulíssim, i l'altre et diu, però si això es fa amb un filtre del Photoshop, no té qualitat això realment des d'un punt de vista de profunditat artística. Però entre nosaltres, cola. Aquí passa el mateix, vale? No és segurament un editor de vídeo, segurament no, seguríssim. No té res a veure això amb un Adobe Premiere o amb un editor de vídeo professional fantàstic com el Premiere, però pots fer vídeos bastant xulos sense tenir ni idea d'editar vídeos. Proveu-lo. Aquest sí que m'agradaria que el veiéssiu un moment, ara que hem recuperat la connexió, perquè penso que és força xulo. A veure on el tenim... Us n'havia obert un perquè el veiéssiu. Igual l'he tancat sense... no, és aquest. No, no és aquest. A veure on el tenim. Bueno, si no, punxem i ja està. Teniu els enllaços, tindreu la presentació, oi? Sense problema. Hi haurà la presentació penjada, o sigui que teniu els enllaços. A veure. Tornem aquí. Ara. L'eina és aquesta, et permet triar personatges, triar, diguem-ne, disseny, triar músiques, triar... Vas triant coses, vas elaborant les teves, vas triant les teves coses i al final et pot sortir algú tan xulo com això. Aquest m'ha fet gràcia perquè a més parla de presentacions. I've been through it before. You know, one of those presentations where you'd rather take a bullet than read another bullet point on a slide? Turns out it's not your fault, or even the presenter's fault for that matter. It's actually because our brains are hardwired in a certain way. And unless you're a psychologist or a researcher, you would never know these four scientific reasons why our brains reject bullet points. Lucky for you, after watching this, you'll also know exactly how to make your presentations awesome. Let's get started, shall we? Problem number one, the redundancy effect. Turns out our brain isn't able to process the same information efficiently when you see and hear the same thing at the same time. It's too much info. És una mica perquè veieu el tipus de coses que es poden fer amb el Powtoon aquest, que està força bé. D'acord? A veure, jo crec que d'eines... Teniu alguna pregunta del tema d'eines? Perquè ja aquí deixaríem el tema d'eines. I si tenim temps, aniríem a l'altre. No sé si en tenim massa ja de temps. Vinga, fantàstic. Digue'm, hi ha versió gratuïta i versió de pagament. Com sempre, això és el tema del prefi, també. Jo us dic que hi ha versió gratuïta i de pagament, però també us dic sincerament que si feu 6 presentacions a l'any, potser ja cal que sigui de pagament, potser ja perquè té molt poca capacitat d'emmagatzemament i realment s'ho munten molt bé aquesta gent. La versió gratuïta és molt, molt limitada. Les versions xules són les premium. No són eines cares, no et costen més de $50 a l'any o $60 a l'any. Si feu servir el prefi, un truc interessant és tenir una compte o quan us doneu d'alta, posar la compte Edu. Si teniu algun tipus d'extensió, de compte de correu que acabi amb Edu, us estalviareu uns diners amb el Prefis. En el Prefis nota molt, molt, molt. Em sembla que va de gastar-te $150 a l'any a 30, 40. Vull dir que realment és bastant diferent. Digue'm. No em passa només a mi, ja estic més contenta. Sí? Sí? ¿Qué suite de herramientas plantea? Interesante la pregunta. Vale. Bueno, la segunda es complicada, la tendría que elaborar más, ¿eh? Pero la primera, el Pechacucha, ¿que explique lo que es? O... ¿Por qué no la sumas? Bien, pues mira, personalmente porque me pone muy nerviosa. Yo coincido, no sé si conocéis a Alejandro Pisitelli, por aquí ha venido alguna vez, a él le pasa lo mismo, ha hecho un Pechacucha en su vida y dice que nunca más, y lo dice siempre, ¿eh? Dice, ya no hago más eso en mi vida. A ver,
Yo creo que el pecha cucha parte de la misma idea que el elevator pitch un poco. Eso son técnicas de presentación rápida. O sea, partiendo de la misma base que os decía antes, perdoneu, partint de la mateixa base que us deia abans, de que tots estem molt sobrecarregats d'informació i el missatge ha de ser creatiu per captar l'atenció, també és veritat que el missatge ha de ser curt per captar l'atenció. El tema petxacutxa va per aquí, va per fer presentacions amb un límit de temps per cada diapositiva, són 3 minuts, bueno, depèn, però amb límits, o un minut per cada, o segons per cada, sembla 3 minuts en total, no?, o el petxacutxa sencer. No sé si hi ha un estàndard de... 20 cada slide, no? 20 per tema, diguem, i acaba sent un màxim de 3 o 3 minuts, em sona a mi, no sé per què. 3 minuts. Ja us dic, no sóc experta perquè no n'he fet cap mai i no em vull fer cap mai, perquè a mi em molesta molt que em tallin i no podria, m'estressaria molt. No, sí que n'he fet algun, però no tan estricte. A vegades pots fer petxacutxes una mica més flexibles, no? Però una mica la idea és aquesta, tenir un límit de temps per cada diapositiva. Llavors inclús la pots programar amb el PowerPoint, pots posar, o hi ha eines d'aquestes amb el Prezi també que et permeten temporalitzar el temps que et dura cada diapositiva i adaptar el discurs al temps disponible que tens. A veure, està bé, però jo sempre tinc una cosa molt clara, això és com a les conferències, quan em tallen, quan diuen 40 minuts, i el 40 minuts, recordo un dia una conferència que tenien dos tios, eren graciós, però tenien dos Men in Black, que quan acabaves, quan ja et feies en l'àmbit de temps, venien i els veies venir des d'allà al fons, amb Men in Black, allà a tope de serios. Me'n recordo, pobres, els vaig... o realment, em vaig mosquejar, els vaig dir, però què feis? O sigui, perdonant, m'havies invitat vosotros. O sigui, és com si convides algú a casa i li dius, ei, a les 5 en punt marxes, eh? I arriba a les 5 en punt i dius, ei, ja estàs tardant, i vaig a trucar al seguretat. Em sembla molt lleig, o sigui, si tu contractes algú per escoltar-lo, els fetxacutxes són molt bons formats quan hi ha molts ponents, quan és una cosa així més dinàmica. Està bé tenir-ho en compte. L'elevator pitch parteix de la mateixa idea. Transmet una idea en el temps que tarda un ascensor en pujar o baixar d'un pis, no ho sé, en 30 segons o en 40 segons. Jo ho faig servir molt com a tècniques pròpies, com a tècniques de creativitat pròpies, i sorgeixen molt bones idees. A vegades aquesta pressió per haver de resumir el teu missatge en 20 segons fa que sorgeixin idees molt bones. Jo a vegades ho faig servir amb alumnes, inclús a l'hora de presentar projectes, els faig fer un elevator pitch, els faig dir, vale, tu m'ho presentes en 2 hores, ja ho sé, però presenta'm en 30 segons també. Llavors els sorgeix una idea d'aquestes que després acaben integrant a l'altra presentació, però que és la de cridar l'atenció. Jo recordo un alumne que ens va tirar una sabata i tenia sentit, li va quedar xulíssim dintre del context de la presentació. Però clar, en 20 segons no podia fer moltes més coses que tirar una sabata. O sigui, aquesta pressió a vegades també afavoreix si us hi fixeu, per què afavoreix? Perquè la creativitat al final és la unió d'idees que en principi no tenen res a veure. Què té a veure la velocitat amb l'explicació d'un projecte? No té res a veure. Quan uneixes aquestes dues idees poden sorgir coses xules perquè no són idees que d'entrada no estan relacionades. I sorgeix, doncs, això, tirar una sabata o tirar un got d'aigua o alguna cosa que al final pot fer més atractiva la presentació ampliada. En fi, l'altra pregunta, eines per gent gran. És una bona pregunta, no me l'he plantejat, no sol ser el meu públic bàsic, però, a veure, és que clar, amb el PowerPoint no en tenim prou i de sobre, dic jo, no, a veure, saps? No, realment és de les eines més fàcils de fer servir i més ràpides. Jo, quan us dic que el faig servir per sobre del Prezi, també és per comoditat, realment et dona molt joc a fer les coses molt ràpid. El Keynote, pel que jo sé, no soc de Mac, però más de lo mismo, o sigui, més o menys el mateix. Keynotes, PowerPoints, no sabria, jo no posaria una persona gran, més que res per això del canvi de paradigma de la linealitat al 3D, no la posaria en un Prezi. Jo aniria més a PowerPoints, eines de col·laboració em centraria en el Google Docs, eines de xarxa social, per exemple, el Ning sí que te'l recomanaria. De fet, veus, m'equivocava, el Ning sí que el faig servir amb gent gran. És molt semblant al Facebook, en el fons, i la gent gran, encara que no ho sembli, comença a estar al Facebook, o comença a conèixer o a veure l'estructura del que és una xarxa social, el seu esquema del que és una xarxa social està fet a la mesura del Facebook. Llavors, el Ning és una bona eina per gent gran. De fet, internet en l'aula hi ha profes grans, evidentment, i joves, i hi ha una mica de tot. I de les altres que us he dit, presentació, col·laboració, i l'altra pota era... sí, la dels PLEs.
en el cas del NetVives. Jo, de les que us he dit fins ara, NetVives, Ning i PowerPoint. O Keynote, diria. Alguna altra pregunta, qüestió? Jo és que sé que alguns no us heu assabentat de res, n'estic convençuda, i sé que d'altres us ha quedat curt perquè totes les eines les coneixíeu. Jo, per això és un tema que el de les eines em costa, perquè és d'aquestes coses que aquí sí que ajustar-te al nivell és complicadíssim, és molt complicat. Alguna cosa més? Segueixo? Tenim temps? Sí? Doncs anem a la part que a mi m'agrada més, que us l'he avançat una mica, però que és aquesta de potenciar la creativitat. Feu servir l'eina que feu servir. Tingueu el temps que tingueu, lo important és ser creatius a l'hora de treballar i d'elaborar els continguts o elaborar els missatges. Això de la creativitat, en el fons, està molt mitificat. Us vaig explicar una anècdota històrica que a mi em va fer molta gràcia. El Olé parteix de que quan la gent veia un espectacle fantàstic i deia, ostres, que bé que ballen, deia, Alá, ha bajado Alá del cielo, i estan aquí ballant fantàstic perquè Alá els està inspirant. Sabeu que la tradició del flamenc és àrab, o bé té orígens àrabs, després va anar derivant aquestes coses que passen i de l'Alá es va passar l'Olé, però partés d'aquí. No us explico això per res, sinó perquè tenim la mania de pensar que la creativitat és algú que et ve així, que no saps per què, però hi ha gent creativa que té una inspiració que de tant en tant li ve, i hi ha gent no creativa que faci el que faci, no li vindrà la inspiració. Res més allunyat de la realitat. De fet, a mi em fa molta gràcia, la gent que va de creativo, fa molta gràcia perquè és que qualsevol de vosaltres podria, o qualsevol de nosaltres pot ser creatiu. No és una qüestió especialment biològica. Es pot treballar, es pot treballar. Tenim tècniques de fitness creatiu que ens poden fer més creatius a tots. De fet, us diria, es pot treballar i és molt vital. Hi ha una cosa que et fa especialment creatiu, que és viatjar. Viatjar i llegir. Penso que són les dues coses que més creatius us faran en aquesta vida. Al final, la creativitat es tracta d'això, d'unir idees que cada entrada no tenen res a veure. Per unir idees que d'entrada no tenen res a veure, has de tenir una mentalitat àmplia. Si no, no veuràs mai que són unibles i no les tindràs. D'alguna manera, si no les pots tenir al cap, no pots saber que són unibles. Després aprofundiré, però penso que tots podem ser creatius. Això, en el fons del geni, era, jo sempre ho poso, és una excusa d'artista, com us ho diuen, d'artista que no té ganes de treballar. Per mi, això era una excusa, era... Publico un llibre fantàstic, triomfo moltíssim perquè va venir el geni. El següent no em demaneu tant, que ja veurem si ve el geni o no ve el geni. La cosa és que, com bé deia el Picasso, el geni ve més quan estàs treballant. Diu, cuando venga el genio que me pille trabajando. Tots els grans genis sabeu que li han dedicat moltíssimes hores a la qüestió que feien. O sigui, això de la genialitat és molt relatiu i està clar que des del Renaixement no és res místic, sinó que està dintre de... o que es pot potenciar i es pot entrenar. En fi, a més, es pot entrenar, i ho tenim millor encara a l'època d'internet, quan us deia viatjar a llegir, evidentment, o navegar per internet. És una finestra a la diversitat, altres opcions que et faran, evidentment, ser més creatiu. Té a veure, des d'un punt de vista psicològic, amb això que veieu aquí de la intel·ligència fluida versus la tradicional. Quan es diu que internet ens torna tontos, que això ho heu sentit moltes vegades, i que ens elimina la creativitat, això sempre recordo una mica l'anècdota històrica aquesta que el Sòcrates, quan va sorgir l'escriptura, li deia al Plató, ei, ara ens tornarem, perdrem memòria, perquè ara, si ho escrivim tot, ja no ho haurem de memoritzar i acabarem perdent memòria. Va passar el mateix amb el gramòfon, els cantants estaven molt espantats, les cordes vocals se'ns atrofiaran. Estic convençuda que s'han atrofiat una mica, és veritat, i estic segura que no tenim la mateixa memòria que tenien els grecs. N'estic convençudíssima. Tot i així, no canviaríem el llibre, ni canviaríem els formats musicals, els MP3 i totes les coses que tenim ara per l'antic. Hem sacrificat una mica de la base biològica per l'altre. Penso que està passant una mica el mateix amb tot això de la creativitat i la intel·ligència a internet. Què està passant? Jo no sé si heu sentit mai, i els que us agrada l'educació segur, però si no us interessarà, el tema del connectivisme. Una de les idees del George Siemens, el pare del connectivisme, que seria una mica com la teoria de l'aprenentatge a l'era digital, és que aprenem no només des d'aquí, sinó des d'aquí i des del núvol. Una mica, m'explico, què és la creativitat? Algú s'atreveix a dir-me què és la creativitat així amb una frase de quatre paraules?
És molt fàcil, en el fons. És d'aquestes preguntes que, com que ens compliquem, no ho sabem definir. Però què és, al final, la creativitat? Jo us ho he dit, ella. Com? Transformar la realitat. Bé, però abans que això, quan vols fer alguna cosa creatiu, la base quina és? Tu vols fer un pastís original, què fas? Poses al pastís una cosa que no posen normalment els pastissos. O sigui, és una unió d'idees. És una unió d'idees nova que ningú ha fet abans o que d'alguna manera ningú ha fet abans. La idea dels Siemens, associada a la creativitat, la idea que us vull traslladar és que la creativitat no depèn en absolut o no depèn del tot del que tenim a dins del cervell. La creativitat es tracta d'agafar les idees, posar-les a dins i aquí fer el mix. Però no cal que estiguin aquí ja. Una mica ens confonem moltes vegades amb aquests conceptes d'intel·ligència tradicional versus fluida. No cal que ho memoritzem tot per ser creatius. De fet, jo diria que quan tens el cervell col·lapsat no processa massa bé. La intel·ligència tradicional és aquesta de memoritzar, saber-se les capitals del món, saber-se el riu, saber-se les comarques, etc. La intel·ligència fluida és la que processa, és el processador. Una cosa és el disc dur, si em permeteu la metàfora informàtica, la intel·ligència tradicional tindria més a veure amb el disc dur, amb tot allò que sóc capaç d'emmagatzemar, i la intel·ligència fluida tindria més a veure amb el processador, que és tot allò que sóc capaç de processar. El George Siemens diu això, que aprendre no és posar idees dintre del cervell, sinó recordar que el cervell és un bon processador i que les idees que podem anar elaborant al llarg de la vida no tenen per què estar aquí, sinó que també poden estar en aquest disc dur extern que tenim des de fa uns anys, que es diu internet i que penso que és part de la nostra memòria o que pot ser part de la nostra memòria. No sé si m'he explicat, si no ho entendreu segur de seguida. Una mica la idea és la mateixa de la memòria de treball. El processador és aquesta memòria de treball. Aquí teniu l'altra, una mica una altra definició, internet com a memòria ROM, com a banc major d'objectes per portar la consciència i aquesta creativitat com a connexió d'idees, no només en el cervell. Què tenim amb internet? Amb internet tenim això, això no, tenim algo molt més caòtic que això, però ho he intentat reflexar amb això. Això de fet és un núvol d'atacs que vaig fer a partir d'uns capítols d'un llibre sobre creativitat que vaig escriure i vaig pensar, mira, què millor que fer un núvol de text que ens posi quins són els termes associats a internet i la creativitat. Aquí hi ha molts termes, no us els definiré tots, però sí que penso que alguns són especialment rellevants. Per què internet és un lloc especialment adequat a la creativitat, més enllà de que representa aquest banc major d'objectes que et puc portar a processar quan vulgui. Més enllà d'això, que penso que ha quedat clar, per què representa un lloc ideal per la creativitat? Multimèdia. Us ha passat mai que volíeu expressar alguna cosa i que dèieu, ostres, és que si la vull expressar he de dedicar-me 3 hores i mitja a escriure un conte o a fer no sé què escrit que em requereix moltes hores de dedicació. O pintar un quadre, heu pintat mai un oli? No pintes un oli en una hora. A vegades vols expressar una cosa d'una manera immediata, ràpida, impulsiva, i internet ens afavoreix, ens facilita eines per poder expressar coses d'una manera més ràpida, immediata i a vegades potent que mai. Tot el tema de multimèdia, de remescla, de multiformat, de vídeo, d'àudio, això és un avantatge i afavoreix la creativitat. De fet, el vídeo que us he posat abans, el tutorial aquest, doncs era xulo perquè això, perquè era multimèdia, que si àudio, que si vídeo, etc. És un avantatge que afavoreix la creativitat. Un altre tema que té internet, quan us deia que vosaltres éreu un públic difícil per un ponent, sou un públic complicat, també he de reconèixer que si haguéssim de fer un treball en equip no us canviaria per cap altre públic. M'estimo molt més un públic divers a l'hora de treballar amb equip, a l'hora de fer feines creatives, que un públic homogeni. Hi ha una idea bàsica amb creativitat de grups. Jo l'altre dia ho vaig fer i els meus companys per poc m'assassinen i amb tota la raó. Participo en uns comitès d'experts internacionals en educació i TIC a Llatinoamèrica, Argentina en concret. I estàvem allà tots reunits, ens hem vist 10 o 12 vegades. I som tots molt diferents, però jo no ho sé, cada cop ens veig més iguals. Jo m'està començant a donar la sensació de que, de fet, n'hi havia un i jo que sempre discutíem, hi havia el Xile i jo que sempre teníem la de Déu, i no, ja era tradicional, ja ens esperaven, ja de fet ens ho preníem gairebé a broma, però no estem mai d'acord amb res, era una cosa molt curiosa, i escolta, aquesta última reunió estàvem d'acord amb tot. I ja va arribar un moment que ho vaig destacar, vaig dir, no és per res, però ens estem tornant un grup massa còmode, ens estem tornant un grup massa homogeni. No serem creatius a partir d'ara.
I n'estic convençuda, clar, els meus companys em volien matar, em van dir, escolta, doncs vés-te'n tu, perquè clar, o sigui, estàs aquí insinuant coses que no ens agraden. I de fet em sembla que em faran quasi tot, no sé si jo o un altre, però s'ha de canviar gent allà. Els grups creatius, quan són massa homogenis, no són massa creatius. Un grup homogeni és còmode. És això, quan munteu una comunitat, dius, què faig? Poso gent diferent a la comunitat, gent de diferents formacions, gent... Em comentaven que hi havia juristes treballant en feines de psicòlegs. Això és fantàstic, en el fons. Això aporta idees, en el fons, aporta diversitat. Què faig? Poso gent diferent o poso gent igual? Si no vols problemes, tu posa'ls iguals a tots. Serà un grup avorrit, còmode, confortable, la gent hi anirà de gust, s'ho passarà molt bé, s'estimaran molt tots, però no serà un grup especialment creatiu. Vols un grup creatiu? Posa gent molt diferent. Posa gent... De fet, hi ha una clau, el que aquest i jo ens baralléssim de tant en tant era boníssim per la dinàmica de grup. Hi ha una ràtio que coneguda que diu que perquè un grup sigui especialment productiu en temes de creativitat s'ha de discutir una de... Discutir. Hi ha d'haver divergències d'una de cada cinc interaccions del grup. Cada cop que es planteja una cosa, si no hi ha bronca o si no hi ha algun tipus de divergència, una vegada de cada cinc no és un grup especialment creatiu. L'explicació és molt fàcil. Jo sempre poso l'exemple de Fleetwood Mac. No sé si els veu seguir. Això era un grup d'aquests de música, dels 80, no, més 70, ja són molt velles, igual, de fa molts anys, que era un grup que treia moltes cançons. Sembla ser, jo no seguia tant, però sembla ser que la millor obra la van treure, evidentment eren com els ABBA, un es liava amb l'altre, l'altre allò era, hi havia els seus lius tenien entre ells, quan hi havia més bronca entre ells, treien els millors treballs. Quan hi havia una època on estaven més calmats i ja hi havia parelles estables i no sé què, fatal, producció artística desastrosa. O sigui, és un fenomen conegut aquest de la conflictivitat amb la creativitat. L'explicació és molt simple. Quan una persona nova entra en un grup, intenta seduir els altres. Quan sedueixes els altres, treus el millor de tu mateix. A part, l'explicació és doble. Primer, la diversitat. Diferents idees juntes, creativitat, això està clar. Però l'explicació més complexa és aquesta. Quan tu entres en un grup nou, intentes seduir, en el fons, demostrar que ets molt llest, demostrar que ets molt creatiu. Quan ja portes 3 anys col·laborant amb la mateixa gent, ja ho saben, ja ens coneixem tots, ja tots sabem que ens estimem molt, ja no cal seduir-nos més. No es tracta de que desmunteu equips, però sí que introduir de tant un element nou i com més divers millor és interessant. Això els grups de teatre de Broadway ho fan molt també, quan ja els espectacles no tenen mai la mateixa gent molts anys seguits. Anava a dir que els governs també ho fan sovint, però això ja és diferent. Però penso que sempre és interessant potenciar aquesta diversitat. I ja us dic, més vivim en una època encara, penso que com que encara necessitem ser més creatius, s'estan donant coses molt interessants, com jo tinc una amiga humanista que està dirigint equips de comunicació, llicenciada en Humanitats, jo li deia l'altre dia, ostres, doncs em sembla fantàstic, però una gran multinacional està dirigint tota la comunicació de la gran multinacional. Què fa una llicenciada d'Humanitats dirigint la comunicació d'una gran multinacional? Doncs li estan en perfecte, evidentment no la dirigeix sola, està en un equip de treball, però aquest tipus d'equips on hi ha humanistes, comunicadors, biòlegs, químics i enginyers funcionen fantàstics. Jo estic veient molts exemples últimament d'aquests perfils, o bé perfils amplis, o bé persones amb un perfil de molt humanista, però també científic, però perfils amplis, o bé equips de treball molt diversos i molt amplis. D'acord? Tot i així, si voleu una aula tranquil·la, no. Tots iguals i molt millor. Això és un fenomen curiós. En fi, us he explicat tot això, venia més endavant, perquè venia més endavant, però ja sé que estem fora de temps, pràcticament. Acabem ja, si us sembla, penso que el més important us ho he dit, però una mica recordar-vos que tot això de l'associació d'idees ve ja del Hume, connecta amb el connectivisme, teniu aquí algunes idees per si voleu aprofundir. Connecta amb el tema de les intel·ligències múltiples. A internet podem ser especialment creatius, però si ens centrem només en la mesura, això, un exemple que sempre m'agrada molt posar, fer una falta d'ortografia és greu? Sí, ho és. De fet, jo, entre el català i el castellà, hi ha algunes paraules que de veritat a vegades em confonc i les poso malament, i em munten a vegades unes històries que jo ho intento, però ja sé que hi ha correctors, però alguna vegada alguna se m'escapa. Recordo un sobretot que vaig posar separat i no junt a no sé on, que no tocava, i em van liar la de Déu. És greu fer una falta d'ortografia, i no estic dient que s'hagin de fer, però no saber retallar una foto també és greu. Però quan us demanin una foto per no sé què i diguis, ostres, i envies una captura de pantalla de la pantalla de l'ordinador, que ho fa, hi ha gent que encara ho fa,
també és greu. O sigui, internet ens està ensenyant molts altres tipus d'intel·ligència que també són interessants. No saber editar un vídeo no és greu de moment. D'aquí 10-12 anys estic convençuda de que un treballador d'una empresa no caldrà, o per edicions bàsiques, no caldrà editors professionals, sinó que tothom haurà de saber editar un vídeo. No saber composar una cançó electrònicament, de moment no, però arribarà un moment on també hi haurà algun tipus de competència que haurem de tenir en aquest sentit. O sigui, realment, cada cop, en aquest sentit, cada cop hem de tenir més intel·ligències, hem d'abraçar aquest concepte de que no només és intel·ligència la tradicional, la de càlcul, la de memorització, la de literatura, la d'escriure i la gramàtica clàssica, sinó que hem d'anar a altres tipus d'intel·ligències com la musical, la cinètica, inclús saber ballar molt bé, que és una forma d'intel·ligència fantàstica que jo no tinc i que altra gent té. No, hi ha intel·ligència psicomotriu, per ser un bon esportista també tens una bona intel·ligència psicomotriu. Hi ha molts tipus d'intel·ligència que en aquesta era d'internet doncs hem d'abraçar. Jo sempre dic que realment, de fet, és una de les claus. Ja, si us hi fixeu, durant la revolució industrial el que es va traslladar a la població era eduquem per fer gent igual, perquè és gent igual que s'adapti a les fàbriques i faci un bon ambient de treball relacionat amb el que us deia abans, còmode a les fàbriques. Si tots som igualets, no hi haurà problemes i la fàbrica on ens estan explotant i estem tots desesperats, però no direm res perquè com que tots som molt calmats i molt còmodes, doncs allò estarà perfecte. A l'era actual s'està començant a imposar el contrari. Som tants, estem tots... Tots ens fem selfies, tots som una mica celebrities, això és allò del McLuhan, és, tots tenim el nostre moment de glòria, tots som una mica celebrities. El que es prioritza ara és potenciar, us parlo dels nostres alumnes, dels nostres fills, etc., potenciar el que et fa diferent. Si us hi fixeu, ha canviat radicalment. La Lady Gaga, per què és qui és? Perquè és rara. No, no, les coses com són. Molts dels personatges mediàtics són qui són perquè són diferents. No? Quan dic raro, no ho dic en un sentit negatiu. Sempre dic que allò de friki no és un insult, tot el contrari, és fantàstic ser friki. Això vol dir que destaques, vol dir que d'alguna manera... No, és veritat, i no per donar la... A vegades sí, per donar la nota, però m'explico, el talent individual d'aquesta idea que és de la Lady Gaga, de desenvolupar el teu talent. O sigui, no t'acomplexis, no tinguis vergonya per ser diferent. Fes de la teva diferència a la teva professió. Penso que aquest missatge l'està traslladant la Lady Gaga i el Ken Robinson. És curiós perquè forma part de l'alta cultura i de la cultura popular. Està una mica en aquest sentit. En fi, que m'enrotllo molt i ens anem ja de temps del tot. Acabem aquí, si us sembla. El que teniu a continuació ja ho veureu. Us he fet un mix, us ho he posat tot una mica alhora. Però vaja, ja realment penso que pràcticament tot el que us he anat dient ho hem vist. Deixeu-me acabar amb una cosa que em sembla molt interessant. I ja acabo del tot, ja, de veritat. Hi ha una cosa molt interessant de la creativitat també, que és, o sigui, us he dit que si voleu equips especialment creatius, els feu diferents. Feu-los també feliços, feu-los també emocionalment positius. Quan en una empresa, quan en una organització tothom està absolutament deprimit, tothom mira cap a dins. Això és com el que el deixa la parella i diu, me'n vaig a l'Índia que m'ha deixat la parella per desconnectar. Perdona, però si estàs deprimit fins al punt de necessitar anar a l'Índia, estaràs a l'Índia mirant cap a dins i no veuràs l'Índia en cap moment. Tornaràs aquí i et diran què tal l'Índia i diràs, ai, no ho sé, però tot el dia penso... No, no funciona així. Quan un està deprimit, mira cap a dins. No pot ser creatiu. Pot ser poeta creatiu. No, sí pot ser creatiu, però... És un tipus de creativitat íntima, més, pot ser un molt bon poeta, penso, o pot fer obra creativa molt bona però íntima. Per fer feines especialment creatives, un ha d'estar d'espera, de mirar cap a fora, i això és el contrari de la depressió. L'optimisme afavoreix la creativitat. A més, és una roda. Quan tenim un insight creatiu, ens eleven els nivells de dopamina, serotonina, de totes aquestes coses que ens fan sentir bé. Quan un diu, he tingut una idea brillant, és allò un subidon, que diuen, allò com quan va córrer, o sigui, una mica... el mateix. Realment és un cercle, però això, potenciem un bon clima, un clima d'optimisme a l'organització i tindrem segur equips més creatius. En fi, ara sí que ho deixo aquí ja. Dóna temps d'alguna pregunta sobre aquest tema? Sí? En el moment, fent un aplaudiment. Vinga, moltes gràcies.